plantes resistents per a la teva oficina. Les plantes aporten als llocs de feina la seva estimulant presència natural, el seu relaxant color verd i la seva capacitat per a depurar l'aire d'una llarga llista de substàncies volàtils potencialment tòxiques. Què més se'ls pot demanar? Que siguin fàcils de cuidar i molt duradores. Les 8 plantes que us ensenyem en aquest vídeo compleixen aquests requisits. Amb elles podreu gaudir durant molt de temps de la millor i més agradable companyia a la feina. Perquè us sigui més pràctic mantenir-les, el millor és cultivar-les en testos d'autorrec o en hidrojardineres. Us estalviareu haver de regar-les. Hi ha hidrojardineres de dissenys, grandàries, colors i acabats molt diversos. En una oficina es pot treure molt de profit en les frondoses xafleres. Entre les plantes d'interior, poques són tan decoratives, a canvi de les mínimes atencions. Les veuràs en formats i alçàries molt diverses, fins i tot com a petits arbres amb els troncs entrellaçats. Tot un clàssic per la seva facilitat de cultiu són els spathiphyllus, una de les plantes de més poder purificador. N'hi ha de molt petites, amb un fullatge abundós, o de grans amb les fulles amples. També n'hi ha de molt altes i fins i tot de minis. A l'estiu fan espates blanques. Unes altres plantes que no perden vigència són els anturis, decoratius com pocs gràcies a les seves brillants espates vermelles, rosades o bitó i les seves abundants fulles en forma de cor. Es poden aconseguir exemplars de les grandàries més diverses. Tanmateix, si voleu molt de color al voltant, no hi ha res com els crotons. Les seves gruixudes fulles exhibeixen cridaneres variacions amb patrons cromàtics multicolor d'allò més diversos. Les aglaunemes també llueixen boniques variacions a les fulles, pinzellades i puntejats verds, blancs, rosats, grisos. Les plantes despleguen una harmònica forma de ram. Un altre dels seus avantatges és que poden viure en ambients amb poca llum. I arribem a les espècies més resistents de totes. Entre elles, les semioculques, veritables plantes camell per les seves mínimes necessitats d'aigua. A més, la seva estampa exòtica les fa molt atractives. Una altra ultraresistent és la sansevieria, o llengua de sogra, de llargues fulles planes o cilíndriques ben dretes. Gaudeixen dels ambients secs i càlids i gairebé no necessiten reg ni manteniment. Per últim, si us agraden les plantes penjants, podeu escollir el pòtol platejat, Scindapsus pictus. Les seves fulles són suaus i satinades. Tenen taques i fins marges platejats. Com ja t'hem explicat, aquestes plantes són de fàcil manteniment. Algunes agrairan que de tant en tant se'ls polvoritzi el fullatge amb aigua. Un aportament d'adob quan toqui contribuirà a fer que es conservin boniques. Si les planteu en hidrojardineres, ni tan sols haureu de regar-les. Només caldrà omplir el dipòsit d'aigua quan estigui buit. A més, aquest tipus de testos protegeixen el terra de taques. Busqueu la hidrojardinera segons la grandària de la planta o planteu-hi diversos exemplars si és massa grossa per a una sola. Col·loqueu-hi al fons la peça del dipòsit i claveu-hi l'indicador del nivell d'aigua. Escampeu-hi una capa d'argila expandida o de putzolana volcànica. Protegiu el forat d'entrada de l'aigua perquè no s'obstrueixi i afegiu-hi una capa de substrat per a plantes d'interior o universal. Situeu les plantes al centre de la hidrojardinera. Premeu i regueu generosament la terra per sobre i ompliu el dipòsit.